Albert Cusí, territori, acció i fotografia són algunes de les seves paraules clau. Realitza petites incursions en el paisatge i considera l'art com una finestra, com una escletxa que li permet fer allò que li interessa. Gaudeix jugant com un nen a través de l'etiqueta del món de l'art. Busco trencar aquests codis habituals al voltant d'un paisatge per donar-li una sensació, una mirada nova, contemporània, enriquidora, buscar la complicitat d'aquest paisatge a través també de l'espectador i transmetent que podem acostar-nos a aquest territori jugant, passant-nos-ho bé, trencant els codis habituals que tenim com a conducta en aquest territori. No? Amb les seves obres, busca conscienciar sobre l'efecte de l'ésser humà en el paisatge i en el medi ambient. L'Albert creu que captar la nostra atenció per fer-nos veure què passa al nostre entorn és més senzill si, per exemple, hi posem una pilota de platja gegant. Quan jo m'apropo a una glacera i llenço una pilota de platja gegant, evidentment que estic fent un treball plàstic i visual molt potent, perquè una pilota de 2,5 metres, d'uns colors llampants, baixa per un entorn blanc de neu. Però també estic posant la mirada en un ecosistema que és molt fràgil, que és aquesta glacera, no? I que aquesta aigua que acaba al mar, ara ja en el seu origen, hi està passant una pilota de platja per allà al damunt, no? Per tant, en alguns d'aquests projectes també hi ha aquest component de denúncia o de reivindicació d'un espai o d'un entorn. Ara, de totes les seves accions, que són moltes, ens confessa que la seva preferida va ser quan va reproduir el Camp Nou a Sant Jaume de Frontanyà. Aquesta acció es va dur a terme el 19 i el 20 de juliol de 2008, coincidint amb el concert que Bruce Springsteen feia a l'estadi del Barça. Els camps de futbol, els camps de golf, els camps de tennis surten en grans prats. Bé, acaben aquests prats convertint-se en santuaris dins de les nostres ciutats. Què proposava jo? Naturalitzar de nou el santuari esportiu del país, com és el Camp del Barça. Per tant, el dia que el Camp del Barça deixa de ser un terreny de joc per convertir-se en pista de ball, jo agafo el Camp del Barça i el porto al seu escenari natural, Sant Jaume de Frontanyà, que és el poble més petit de Catalunya, que té un munt de camps, però que no té un camp de futbol. El seu objectiu és mantenir intacte el paisatge. Per això, busca fer accions com ho faria un gat passant sobre un camp sense deixar cap rastre. Albert, una mirada? Jo la que hi busco personalment és una mirada al voltant del joc. Algun referent? Són un és en Pere Jaume, l'altre és en Joan Fontcuberta, en Brossa, que ja no hi és, en Tàpies, que ja no hi és. Són autors que jo els tinc com un element. Una imatge? Aquella amb la que l'home hi ha intervingut el mínim possible. Per tant, que sigui un terreny, un territori, el més pur possible.